us porto un cas bastant especial i un cas que va ser sobretot viral al moment que vivim. No sé si ho sabeu, però Netflix, entre els milers de milions de produccions que hi ha, que compren, que fan i tal, hi ha una sèrie que es diu Respira, que és una sèrie dedicada als metges. La primera temporada és una temporada normal que va tenir un èxit moderat, però arriba l'últim capítol. L'últim capítol d'aquesta primera temporada té un nom bastant curiós, com seria Gota Fria. En aquest capítol veiem com hi ha una gran tormenta que cau damunt de València, que les mesuren amb 400 litres per metre quadrat en unes 3 hores, una quantitat que, no sé si recordeu, però coincideix bastant amb un episodi que és La Dana de València. La sèrie de cop i volta algú que la devia estar veient va dir: això que està passant de La Dana és exactament el que ha passat a l'últim capítol de la sèrie aquesta que estic mirant jo. Hi ha dues maneres de pensar què ha passat aquí. Un, que hi ha un grup de gent que crea una sèrie i el que fa és informar-se de les coses que podrien passar segons el lloc on estan, però no, el que va passar és que la gent va dir: aquesta sèrie en realitat era una profecia perquè el govern avisava la gent, perquè ja sabem que la Dana en realitat està preparat pel govern del corrupte Pedro Sánchez. La nit més fosca, pànic a la ciutat.